Doncs veiem ja els segons del castell, els segons del set de set que ja estan preparats i serà les ordres del cap de colla qui decidirà si ha de tirar amunt o no. Veiem els segons que parlen entre ells, els segons de la part del 4 parlen entre ells, també els de la part del 3. Aquí veieu com es comencen a configurar el tronc central d'aquest castell dels castellers de Terrassa. És un castell important per ells, sí que l'han fet una vegada aquesta temporada, però representa, Josep Maria, començar bé la diada. Quan un comença bé, després sap que les coses, no sé per què, però li aniran bé. Bé, jo estic convençut que aquest 7 de 7, veurem un 7 de 7 espectacular aquí al Raval i que començarem la jornada doncs, amb un bon castell. A més, la colla, els castellers, ens explicaven que aquesta temporada, bé, són les gralles, que aquesta temporada han afrontat una renovació de la colla, que les enxanetes i els poms de dalt s'han fet grans i han baixat un pis a baix i tot això ho han hagut de renovar. Doncs vinga, perquè són en gralles, és el primer intent vàlid de la diada de Festa Major de Terrassa que vivim en directe a la xarxa de comunicació local, primera diada castellera d'aquesta temporada, de les 9 que viurem en directe aquesta temporada. Ara mateix es col·loquen els quarts de la part del 4 i també s'acabaran de col·locar els quarts de la part del 3. Primer, acompassats els de la part del 4 i després, tot seguit, els de la part del 3. Els més petitets que ja arrenquen el camí per coronar aquest castell. Quarts col·locats del 7 de 7. El castell, de moment, evidentment, no pateix. L'estructura està perfecta. Dosos a l'alçada de quarts. Els dosos de la part del 4 que ara entraran en la seva posició. Ara ho fan. Ara s'agafen de braç. Ja tenim els dosos agafats de braç. Ara es col·locaran dempeus. També, mentrestant, en paral·lel, els dosos de la part del 3 que ara arribaran a la seva posició i també s'agafaran de braç. Els més petituts, amb finura, molta finura, la cotxadora que està a punt d'arribar ja a la seva posició. És la cotxadora de la part del 4. Mentrestant, l'enxaneta ja espera per coronar el castell. El castell el donarem per carregat quan coroni la part del 3. No només quan coroni la part del 4. Ja tenim la cotxadora de la part del 4 col·locada. Queden les últimes passes. Amb lentitud, amb finura, per no fer patir l'estructura, carrega la part del 4, encara no està coronat el 7 de 7, ara té una feina allà a l'enxaneta, deixar aquest pis de dosos de la part del 4, buscar els dosos de la part del 3, a punt de coronar-lo, ara sí, serà el primer castell de la diada, carregat, ara sí, carregat el 7 de 7 dels castellers de Terrassa, està perfecte, és una postal, està com una roca, no han de patir per descarregar-lo, surt ja l'enxaneta, surt la cotxadora de la part del 4, surt també la cotxadora de la part del 3, és una roca, no es mou ningú, no pateix ningú, no treballa ningú. El castell el descarregaran els castellers de Terrassa i els ha de donar força pels castells de la segona i la tercera ronda que han de ser els castells de 8. Els quarts fins i tot tenen temps de mirar-s'ho amb tranquil·litat. És un castell que ha anat lent, s'ha de dir, també. Lent però segur, lent però finet, i això és ben important. Surten ja els dosos també de la part del 3, ara els quarts de la part del 3 que deixen també la seva posició, ara els quarts de la part del 4 que també deixen la seva posició. Jo crec que hi ha molt poquetes coses a dir en aquest castell que acaben de fer els castellers de Terrassa per començar la seva diada. Fantàstic, extraordinari, de postal, meravellós. És difícil fer-lo millor perquè el castell, Josep Maria, tu ho deies, estic convençut que veurem un gran castell. Ja us ho havia dit. Impressionant. Ja us havia dit que la colla en els castells de set els treballa amb això que deies, molt a poc a poquet, però molt segurs. I ahir l'actuació va anar en aquesta mateixa línia. Amb 4 de 7, amb 3 de 7, amb pilar, sense pilar, i ara aquest 7 de 7, que és el que ens han plantat aquí davant en aquesta primera ronda. Aquí veiem la repetició d'aquest castell. És un castell preciós. És fantàstic. És que no pateix ningú, Àlex? No veiem patir a ningú, ningú de l'estructura patia. Fan patir al públic perquè van molt a poc a poc, i l'enxaneta, mentre no fa una aleta i l'altra, és allò que patíem, tota la plaça estava una mica en silenci, no sabien si aplaudia o no. Una estructura com la del 7 sempre té aquest punt de, a més, si la fas a aquesta velocitat, no demana la velocitat que demana altres estructures del món casteller, com després segurament ara mateix podrem veure amb el 2 de 9 en Forra i Manilles, amb les estructures de 2 o amb les estructures de pilar, aquestes estructures, estructures de 7 sobretot, amb un castell molt assentat, et demana això, anar-lo a fer tranquil·lament, pas a pas, i finalment acabar-lo descarregant sense cap problema, una estructura del 7, que moltes colles ja et comenten que un cop tens el 4 i el 3 ben afinats, no costa tant d'ajuntar-les com, per exemple, amb el 5. I a més és un castell que fa colla, Josep Maria. Per què? Perquè puja molta gent. És que hi ha molta gent. És això que aquest ahir a vigília no el deuríem fer per això, perquè ahir faltava gent, no només amb ells, sinó amb Minyons també. Això que hi havia gent a la plaça, però les colles no van convocar tots els seus efectius i faltava gent a les pinyes. Llavors ahir, per pujar això a 7 persones, en 7 pisos, doncs...
No, és agafar, és donar protagonisme a molta gent que moltes vegades es queda amagada dintre de la pinya en posicions més secundàries, que totes són importants, però més secundàries no es veuen tant, no tenen tant protagonisme en el castell. Però abans ho comentàvem, un castell que necessita 7 baixos, necessita 14 crosses, que necessita daus, per tant, tota aquesta gent és protagonista del castell. Els Minyons preparen el seu primer castell, el 2 de 9, però, Toni, el castell també m'imagino que és des de peu de pinya s'ha vist a la perfecció, no? I estem al costat del cap de colla dels castellers de Terrassa, que l'ha viscut, l'estem deixant respirar, perquè anava a la posició de segons d'aquest 7 de 7, gairebé no t'has pogut, no has tingut temps ni de posar-te les espardenyes. Com l'has viscut a nivell de segons, molt tranquil, molt segur, no? Bé, ha començat pujant una miqueta remenat, però el cert és que després, ja quan han començat a pujar els dosos, el castell s'ha assentat i ha anat bé. Primera ronda, sortir de set, important, una mica de nervis que hi pogués haver, doncs quedessin resolts, i a partir d'aquí doncs encarar la segona ronda amb el 4 de 8, que és l'objectiu principal de la diada, i res, apretar tot ara a la segona ronda. Suposo que la dificultat de fer un castell com aquest, el 7 de 7 per una colla com vosaltres, és trobar la gent, no? Trobar els castellers de tronc que puguin completar la gran quantitat de castellers que pugen en aquest castell. Aviam, sí i no. És a dir, com que anem assajant castells de 8, el castell de 8 té un pis més que aquest 7, amb la qual cosa ja anem treballant amb més gent de la necessària per fer els castells de 7. No és una qüestió de gent. Aquí el que ens ha passat avui concretament és que allò començar a les 12 sent els primers i allò, la plaça una mica plena i així no acabàvem de trobar algun quart, no acabàvem de trobar algun terç, al final ja quan hi hem estat tots, llavors ja ha estat fàcil. O sigui, avui ha estat una mica allò, el ser-hi tots puntuals, més que no la tècnica que hi hagi assajada. Molt bé, Xavi, ja ho has comentat tu, nervis fora i ara pel 4 de 8 el gran objectiu. Nervis fora, segona ronda 4 de 8, després el 2 de 7, 4 de 8 ja el vam intentar fa un mes i mig, anem a travessar 10 a l'assaig, és un castell que hi ha confiança sobretot a l'assaig, ara el que ens falta és poder-lo descarregar a plaça i a partir d'aquí enganxar 4 de 8 a totes les places. És un castell que fa molts anys que el anem fent, estem molt a prop de dominar-lo i avui hem de fer aquest passet per descarregar-lo bé, fer-lo bé, i llavors poder encadenar i anar-lo fent setmana darrere setmana a totes les places on actuem. Molt bé, Xavi, estarem molt atents, molta sort amb aquest 4 de 8 i n'estem segurs que l'aconseguirem. Moltes gràcies, ens veiem després. Doncs ja ho tenim tot a punt, ara els Minyons ja pugen els segons d'aquesta torre de Nova Folra i Manilles, per tant la diada ja comença a un bon ritme i tota la plaça i expectant per veure aquest intent de gamma extra dels Minyons de Terrassa. Tímid aplaudiment, s'escolten aplaudiments, algun tímid aplaudiment, perquè saben que arriba un dels grans moments de la diada de Festa Major a Terrassa que estem vivint en directe a la xarxa de comunicació local. 2 de 9 en Folra i Manilles, castell de gamma extra, castell extraordinari que aquesta temporada només hem vist fins al moment una temporada carregat per la colla vella dels Xiquets de Valls i comencen a formar ja aquest Folra els Minyons de Terrassa. Aquesta temporada és la vegada que més aviat l'hem vist de tota la història del món casteller carregat. La colla vella dels Xiquets de Valls, l'èpica dia de Sant Joan de l'altre dia a la plaça del Blat, al quilòmetre zero casteller. I ara veurem el segon intent d'aquesta temporada, d'aquest 2 de 9 en Forra i Manilles. Hem vist història viva dels Minyons pujant a aquest pis de segons. Hem vist el Nani Mates com és un dels dos segons, al que ara mateix li estan pujant els terços al damunt. Començarà a pujar tota la resta del Forra, a partir d'aquí les Manilles i a partir d'aquí, com sempre, Carles, quadra primer i després el més ràpid possible. Sí, veurem com va, perquè normalment les Forra i les Manilles els costa molt de muntar i intervé molta gent, van pujant molt a poc i fins que no els tenen ben assentats, s'està molta estoneta, que potser per aquí a la televisió se'ns fa etern, això, però... Però així veiem això, com es veiem, configura. Folra com... i Manilles, ara tenim ja el Folra col·locat. Veiem la quantitat de gent que hi participa. És espectacular, a més. És un castell molt prim. Sí, senyor. I veurem encara doncs, si finalment sonen les gralles o no. I sempre l'encaix, aquest entre Folra i Manilles. Veurem com es començaran a moure, segurament, aquesta barca que diuen els castellers quan pugen a les Manilles. Que ningú s'espanti, és que és normal, s'ha de sentar i en el moment que estiguin els quarts col·locats i estigui assentat, el castell pot tirar. De tota manera, els Minyons van molt envalentonats. Jo penso que si els hi surt una mica bé i estan una mica estables, jo penso que el tiraran endavant. Doncs vinga, perquè tampoc un no pot perdre massa temps amb una estructura mastodòntica com la que veiem ara. És que des de sol la gent es cansa molt. Clar, clar, clar. Castiga molt a la gent que
està sota, eh? A la gent que està a galeres, que per, li diuen. Per això també obren amb aquest castell, suposo, perquè si els hi surt bé, això també pot marcar tota l'actuació. Doncs vinga, ho tenim ja tot a punt, tot preparats, quarts col·locats, ara pujaran els quins i els quins han de decidir si sonen gralles o no. Parlaran amb els quarts, parlaran amb el cap de colla, m'imagino també, per decidir si han de tirar-lo amunt o no. És un castell extraordinari que em fa remuntar a 21 anys enrere, quan per primera vegada en la història aquesta colla el carregava. Sonaran gralles? Diuen que sí, no s'ho han pensat, el Josep Maria diu. Aniran rapidet, perquè van decidir. Doncs vinga, sonen gralles, intent vàlid, 2-9 en folre i manilles, festa major de Terrassa. És un castell extraordinari. Ara mateix acaben de col·locar-se ja al pis de sisens. Queden dosos, acotxador i enxanet. El castell de moment bé, no branda ni el folre ni les manilles. L'encaix està perfecte, sisens col·locats. Acaben d'arribar els dosos a l'alçada de la posició de sisens. S'agafaran de braç. El castell el comencen a treballar ja al pis de quarts i també les manilles. Dosos que s'acaben de col·locar ara. S'agafen de braç i ja estan dempeus. Només queden els més petitets. L'acotxadora a l'alçada de dosos. Ha arrencat ja l'enxaneta també. Els minyons de Terrassa porten molt bé el 2-9 amb folre i manilles. Ja tenen l'acotxador col·locat. Acotxador del 2-9 i només queda l'enxaneta. Comença a treballar-se sobretot a les manilles i als quarts i als quins. Només queda l'enxaneta. Són les darreres passes. El carreguen, el carreguen, el carreguen, el carreguen. Sí! El fan els minyons de Terrassa. Carregat el 2-9 amb folre i manilles. Vinga, fons, fons, fons i valents. Surt ara l'enxaneta, surt l'acotxador, aguanteu una miqueta més, oh! Ha marxat per dalt, ha marxat per dalt, s'ha despenjat la canalla, s'ha despenjat la canalla perquè l'estructura està ferma, l'estructura està clavadíssima, el castell estava claríssim per descarregar-lo, però s'ha despenjat el pont de dalt. Dosos, acotxador i enxaneta que han saltat en un castell que jo crec que la demostració més clara que era una roca és que l'estan desmuntant sense càmera de problema. Quin 2-9, que llestimosament hem de deixar només el carregat. El despenjament de la canalla dels pisos superiors ha acabat amb aquesta imatge que tenim ara, que és el que deia el Carles, els castells amb forra i manilles, tant el 2-9 amb forra i manilles, com el Pilar de 8, com el 3-10. Si no estan ben treballats, si realment l'estructura no és bona, això no passa. S'enfonsen pel mig, les manilles són les primeres a enfonsar-se i aquest no. Ara mateix estan sortint amb tota la tranquil·litat del món les manilles. S'han posat els dosos avall i només ha caigut el pom de dalt, els dos de dalt. Sí, és una llàstima. Ara veurem la repetició. Aquí tenim el castell, aquí tenim el 2-9 amb folre i manilles. En el moment que ja està a punt de coronar-se el castell, veureu com a la sortida de l'acotxadora és quan s'emporta la sortida de l'acotxadora, s'emporta, com deia en Josep Maria, els més petits. Aquí acaba de col·locar-se l'acotxadora, ja tenim acotxador col·locat dels minyons de Terrassa. El castell estava perfecte, tenien l'estructura perfecta. Aquest dos que, com deia l'Àlex, tendeix a moure's molt i a brandar molt, però sí, no, manilles segur. Molt bé. S'acaba d'estabilitzant just a la carregada, semblava que no tindríem problemes per descarregar, aquí però veurem ara la sortida. Ara és el moment clau, quan surt l'enxaneta, surt sense problemes i ara al sortir de l'acotxadora, ara veureu com s'emporta. És l'aixecador que quan surt, s'emporta els dos. És una llàstima i és una mica... I mireu la imatge aquesta, ha caigut el pont de dalt, però s'aguanta el castell. L'estructura està perfecta, o sigui, és un castell que tenen perfecte aquests minyons de Terrassa. Que no s'hagin fet mal les enxanetes, si no s'han fet res. Jo penso que aquesta caiguda no té per què condicionar la resta d'actuació. Esperem que no baixin els ànims de la colla i continuïn amb el que teníem pensat. Ja tenim col·locats els segons del 3-9 en folre de la colla jove, just al mig de la plaça, al mig d'aquest Raval de Montserrat, davant mateix de l'Ajuntament de Terrassa, la colla jove que aprovarà el 3-9 en folre, que Àlex, aquesta temporada, la jove, podríem dir que ha dominat amb suficiència, tot i que alguna vegada l'ha hagut de treballar al límit. S'ha de treballar, i per exemple la diada de Sant Joan a Tarragona es va haver de treballar una miqueta, però sobretot a Cornellà, a Sant Cugat, perdó, el cap de setmana passat, on un grandíssim treball del pis de quarts va fer que la jove no quedés encarregat aquell 3-9 en forra, el va poder descarregar. 4 descarregats és la temporada en què la jove n'ha descarregat més abans d'arribar a una data com avui. Fins ara, el màxim que havia descarregat abans d'aquesta data era un per Sant Joan la temporada passada. Enguany ja en porten 4, 3 de nou en forra, una estructura que l'any passat, Carles, van descarregar 18 vegades i una carregada. Déu-n'hi-do, eh? Per tant, la jove ambiciosa, recordem-ho que avui l'ambició arribarà també en forma de 4 de nou en forra, si això surt bé. Si això surt bé, l'objectiu de la jove és el 4 de nou en forra, també segurament a la segona ronda. Encara no l'han intentat aquesta temporada els del cos del bou.
Josep Maria Colles de Nivella, convidada sempre a Terrassa, eh? Sí, sí, això sigui com sigui, podem veure una bona jornada avui si es compleixen totes les expectatives i totes les fites que s'han marcat cada una de les colles. De fet, aquí a Terrassa, és el que us deia abans una mica, també mirem que les colles doncs, estiguin una mica al nivell de les locals. Sí, senyor, doncs perquè han passat, evidentment, Castellers de Vilafranca, Capgrossos de Mataró, Castellers de Sants han arribat a passar també per aquesta plaça. No està bé, no està bé, sí, desmunten el peu, fixeu-vos, han arribat a col·locar els quarts de l'estructura, han parlat els quarts, han parlat els terços, parlaven amb el cap de colla, i com no han vist l'estructura correcta, potser hi havia algun problema de mides, han decidit tirar-lo enrere. Això no és un intent vàlid de castell. Per tota aquella gent que esteu seguint aquesta transmissió i no domineu massa bé el món casteller, que sapigueu que això senzillament és una base desmuntada. Després de veure si estava ben quadrada o no estava ben quadrada, decideixen que no. Poden fer-ho això, no hi ha cap problema, i això no és cap intent de castell, sinó senzillament que es desmunta un peu per tornar-lo a muntar, si consideren que està bé, ja tirar-lo amunt. Sí, un intent seria a partir de que s'unessin les gralles, a partir, per exemple, d'un castell de nou, que pugessin els quins a aquesta estructura. Ara hem vist que pujaven fins a quarts. Aquests quarts sempre acostumen a ser els que parlen des de dalt amb el cap de colla, miren a baix, veuen si estan quadrats, veuen com estan ells per treballar aquest castell, i a partir d'aquí, normalment, sempre acostumen a ser els últims en tenir l'última decisió de si el castell tirarà amunt o no. Hem trigat una mica en buscar algú dels minyons perquè tots ràpidament han entrat cap dins l'Ajuntament a veure si la canalla estava bé després d'aquesta caiguda que ha posat una mica els pèls de punta a la gent de la plaça. Estem al costat del Xavi Pinsac. Xavi, la pregunta és immediata. Com està la canalla ara mateix després d'aquesta caiguda? Bé, la veritat és que estan bé, cops, han rebut. Sí que una persona de Manilles doncs, ha rebut un cop més fort, però la canalla en principi, de moment estan tots a tope per seguir la diada. Hem vist com vivies el castell a peu de plaça, una llàstima a les cares d'enfadats, pràcticament, perquè ha sigut una llàstima. L'heu salvat, l'heu aconseguit carregar amb molt d'esforç, i quan ja pràcticament estava tot fet, una desgràcia, que és que la canalla s'ha despenjat, no? Sí, la veritat és que el castell no ha anat com... Bueno, sí, estava bé, però és que l'assaig el dijous estava fantàsticament bé, no? Fins a 600. S'ha hagut d'anar treballant massa d'hora, després sembla que se sentava una mica i llavors el despenjament de la canalla, una mica això, no? T'enfades, vull dir, ostres, tenies ja per descarregar-lo, no? Perquè ja es veia que hi havia corda suficient. Bueno, aquestes coses passen, no? Estem jugant amb castells molt grans i, evidentment, aquestes coses són les que... una que has de comptar que passin. No sé si heu parlat ja de com pot afectar aquesta caiguda o no. Seguiu amb el programa, entre cometes, per vist. El 5 de 9, com està la colla de nit? La gent està molt animada i el programa, realment, l'ordre tampoc el teníem establert molt fixe, i ara encarem el 9 de 8. Sí, sí. Descarteu el 5 de 9 o de moment veureu com va el 9 de 8 i després ja ho veurem? De moment encarem el 9 de 8, volem anar castell a castell, són tres castells molt grans, i volem fer-los un a un. Volem que la gent no s'imagini coses, sinó que ara toca el 9 de 8 i anem a descarregar-lo, i després ja parlarem de la tercera ronda. Molt bé, gràcies, Xavi. Gràcies a vosaltres. Està clar, l'objectiu 9 de 8, segona ronda dels Minyons de Terrassa. Ja ho han anunciat, per tant... Un castell. S'aparca de moment el 5 de 9 en forra, tot i que ara ens explicaven que hi ha aquesta possibilitat, que no està tancada de fer el 5 de 9 en forra, però 9 de 8 en segona ronda de Minyons, eh? Perquè van a lo segur. Van a lo segur. És una opció per tranquil·litzar la colla. Exacte, si els hi surten bé com els hi va sortir, això serà una injecció d'adrenalina per la colla, i llavors a la tercera ronda sí que poden fer el 5 de 9. Escolta'm, que Déu-n'hi-do, si fas 2 de 9 en folre i manilles carregats, 9 de 8 i 5 de 9 en folre, i ho pots rematar amb algun pilar, extraordinari, eh? Poden anar a dinar tranquil·lament. És una extraordinària diada de festa major. Extraordinària diada de festa major. Vaja, ara ho dic de memòria, però seria la millor de la seva història, no?, de festa major. Segurament. Ah, és que està tot dit. Doncs vinga, ens centrem una altra vegada en la colla jove, Xiquets de Tarragona, que té els quarts col·locats del 3 de 9 en folre. Fins aquí estava abans. Abans han decidit que no estava ben quadrat, ara tornen a parlar amb els quarts, però ara aquesta sí que és bona, i decideixen tirar amunt. Sonen les gralles, intent vàlid, colla jove, Xiquets de Tarragona, és el 3 de 9 en folre. Aquesta temporada, com deia abans l'Àlex, l'han descarregat ja en 4 ocasions. Porten molts millors números respecte a aquestes mateixes alçades
de la temporada passada. 15 ja col·locats, els 600 que estan a l'alçada dels 15 i els més petits, Dosos, Acotxador i Enxaneta, que esperen al folre les ordres del cap de colla per tirar per amunt. 600 que ara es col·loquen a la seva posició, s'agafen de braç, ja els tenim de peus. Són els 600 drets del 3 de 9 en folre de la colla jove Xiquets de Tarragona. Dosos a l'alçada de 600, els més petits, ràpids, eh? Quina velocitat de la canalla de la colla jove. Déu-n'hi-do, que ràpid que van. Gairebé l'acotxador arriba al moment que es col·loquen els dosos. Dosos del 3 de 9 en folre de la jove. S'agafen de braç, es col·loquen d'en peus, ja el tenim. El tronc central de la jove, el comencen a treballar i el comencen a patir. A punt d'entrar l'acotxador en la seva posició, ja el tenim. Acotxador de la jove col·locant, només queda l'enxaneta. El castell el carregaran, però l'hauran de treballar per descarregar-lo. Les últimes tres passes, el carreguen, sí, carregat el 3 de 9 en porra. Carregat el 3 de 9 en porra de la jove, surt ja l'enxaneta. Ara l'han parat, ara l'han parat, no té aquell tremolida quan estava pujant-se. Surt l'enxaneta, surt l'acotxador, serà el cinquè de la temporada, si no hi ha una cosa extraordinària. Surten els dosos ara de la seva posició, ara es deixen de braç, ho fan finet per no fer patir l'estructura, no volen que els hi passi com a Sant Cugat, que el van treballar al límit, aquest és molt millor, surten 600, la jove de Tarragona descarregarà el 3 de 9 en folre per començar la diada, animar-se i pensar ja en el gran repte d'aquesta actuació, que serà el 4 de 9 en folre, que segurament intentaran a la segona ronda. Surten els quins, es feliciten al pis de quarts, somriures i rialles en el pis de terços, 3 de 9 en folre descarregat de la colla jove Xiquets de Tarragona. Àlex, molt millor que l'última Sant Cugat, eh? Molt millor que l'última Sant Cugat, però jo el que el destacaré és com un 3 de 9 d'ofici i un 3 de 9 en què la canalla al pont de dalt, tant els dosos com la Conxadera Enxaneta, han fet una grandíssima feina amb velocitat, perquè el castell no tenia les seves millors mides, s'ha vist que patia, tenia gent treballant no del tot còmode, amb el pis de 600 sobretot també molt tancat, però crec que és clau que els dosos, la Conxadera Enxaneta, l'han fet a una velocitat espectacular, que ha fet que no patís més del compte aquest castell. Si no l'haguessin fet aquesta gran velocitat, haguessin vist, però cinquè de la temporada de la jove Tarragona, números estratosfèrics per la jove a aquestes alçades. Aquí veieu el castell repetit, és el 3 de 9 en folre, Josep Maria, que, com dèiem, a valorar sí. La canalla, el que deia l'Àlex. És això, ha anat a bon ritme, anava pujant, ha anat un castell que intervé tanta gent, s'ha de trobar molt bé la velocitat, si va molt de pressa no estan ben assentats al tronc, si va molt ràpid, al revés, si va molt ràpid no està ben assentat al tronc, si va molt a poc, no s'acaba de coronar mai. Sí, és que aquí a la repetició veiem sobretot aquest pis de 600, que s'ha anat tancant, segurament perquè les mides no eren les millors, normalment després d'un peu desmuntat no acabes mai de quadrar bé, aquest pis de 600 s'ha tancat molt, però repeteixo, molt bona la feina de la canalla. Castell molt maco, de tota manera, un castell molt maco, preciós, que els ha quedat molt, molt bonic. Va. Estem amb el Sergi Crespo, que anava al pis de terços d'aquest 3 de 9 en folre, 8 ja, Déu-n'hi-do, eh? Aquest no l'heu hagut de suar tant com a Sant Cugat, potser? No, com a Sant Cugat no, perquè allí se'ns van venenar de mala manera. Aquí ha sigut més plàcid, una miqueta de treball, però ja va bé treballar els castells una miqueta, si són més divertits. Com l'has viscut a nivell de terços? Bé, molt bé, dins el que estem portant. Anant consolidant canvis que hem anat fent i tornant a agafar la confiança que li vam agafar l'any passat amb aquest castell. I ara suposo que el gran objectiu de la jornada, el 4. Sí, i bueno, no he parlat amb el cap de colla, però suposo que sí. Veníem aquí a fer el 4 de 9 i a veure si ara el tirem amunt, ens surt tot bé. Una bona temporada aquest any de la jove. No sé si el fet d'anar a Sant Fèlix o no us ha fet replantejar o els objectius, o seguiu tal com teníeu previst amb el guió que ja us havíeu predeterminat. No, jo em penso que seguirà tot bastant igual, perquè la nostra temporada, al cap i a la fi, té a finals d'agost un dels moments més àlgids. Llavors, no hem hagut de canviar gaire cosa, tot i que a Sant Fèlix sempre és un plus d'alegria i de... Bueno, ja... com ho diria? De... Sí, motivació, exacte. Molt bé, Sergi, seguirem atents, doncs, aquest 4, confirmat, doncs, que serà el segon castell. Gràcies. Clar, no ho sé. Ara hem parlat amb el Carles i ens va confirmar. Sí. Moltes gràcies. Aquí tenim els castellers de Terrassa ja preparats pel seu segon castell, que serà el 4, per com veiem el dibuix, si no m'equivoco, dels baixos, amb aquest plano fantàstic, eh? Aquest plano es dibuixa molt bé, com arrenquen les construccions castelleres, i ara anem apropant-nos, i si no m'equivoco serà el 4 de 8, ara començaran a tancar la pinya, Josep Maria, un 4 de 8, que aquesta temporada encara no l'han fet, eh? Exacte, aquest era el repte que s'havien marcat per avui.
és això, el 4 de 8 no l'han fet aquesta temporada, el 3 de 8 ja el descarten, ja l'han descartat del tot fins a final de temporada, però bueno, es marquen la fita d'això, de ser una colla de 8 aquest any. Fins ara només han fet, només, és un dia, fins ara han fet castells de 7, i bueno, avui veurem si aconsegueixen aquest 4 de 8, que arriba amb moltes garanties, perquè del 5 de 7, per exemple, que es considera l'assaig general per aquest 4 de 8, doncs l'han fet com 9 vegades aquesta temporada. Llavors, arriba amb garanties, la colla són segurs. El 3 de 7 i el 4 de 7 també l'han fet en moltes ocasions, vull dir que també és una cosa que van rodant, i ara veurem aquest pis més, que diuen que costa molt de pujar, un pis més, sembla que no es digui res, sí. I costa moltíssim, però veurem si... Josep Maria, vas veure l'intent de 4-8, el van fer aquí a Terrassa, si no m'equivoco, no? El primer intent que van fer aquesta temporada el van fer a principis del mes de juny, el van fer a la Festa Major del Barri de Canaurell. Molt bé, sí, correcte. Sí, no, els hi va caure, per els això. Els hi va caure, sí. Sí. No sé si van quedar molt lluny, van quedar molt a prop els castellers de Terrassa d'aquest castell de poder-lo assolir. Em sembla que a cinquens se'ls hi va caure. Ja, o sigui, aviat, per dir-ho així, Els hi va quedar lluny, per dir-ho d'alguna manera, els hi va quedar lluny de poder-lo assolir, L'alçada de 15 ja es va trencar. Exacte, el castell. Sí, sí, ho van provar a Canaurell i al desmuntar-lo, sí, el van fer, i al desmuntar-lo els hi va caure 5 pedres. O sigui que fins i tot ja l'estaven desmuntant perquè segurament alguna cosa ja no veien massa bé. No ho sé, és això, no el vaig poder veure, però el deurien aconseguir amb penes i treballs, o com van poder, i a l'hora de desmuntar-lo, que sembla ser que és el més fàcil, doncs els cinquens no van poder aguantar més i se'ls hi va caure. Aquí tenim els castellers de Terrassa que estan a punt de coronar el 4 de 8. Demanem disculpes, hem tingut un problema amb la senyal, però estan a punt de coronar els castellers de Terrassa el seu 4 de 8. L'Enxaneta ha tingut un moment de dubte. Ara el corona, sí. Com deia en Josep Maria Codina, jo crec que el faran. Doncs l'han fet els castellers de Terrassa, que carreguen el 4 de 8. L'han de treballar al límit per descarregar-lo perquè estan perdent la posició en el pis de terços, i un dels castellers que està perdent la seva posició. Han de ser molt finets en la sortida de la canalla. L'han de treballar al límit per descarregar-lo. Han sortit els més petitets, surten els dosos. Vinga, que el poden descarregar. Ovació de gala al Raval de Montserrat dels castellers de Terrassa, que descarreguen el 4 de 8. Vinga, una mica més. Surten els quins del castell. Com està treballant aquest terç? Se li en va un peu claríssimament i el descarregarà. El descarreguen, els castells són extraordinaris quan són de gala extra, quan són de nou, però també com són de vuit, com aquest que acaben de descarregar els castellers de Terrassa. Impressionant la feina que acaba de fer el tronc d'aquesta estructura. La feina dels segons, la feina dels terços, la feina dels quarts, extraordinària per descarregar el primer 4 de 8 de la temporada dels castellers de Terrassa. És un treball titànic, al límit, fantàstic, el que acaben de fer. Estem al costat d'un dels protagonistes d'aquest castell, Emili. T'hem vist, l'Emili Cortés, anava al pis de segons. T'hem vist com tothom t'abraçava al sortir d'aquest castell. Com l'heu treballat? Ja estàveu al límit, no podíeu més. No, o sigui, ha sigut dels més treballats que he fet mai a la colla, i ja en porto uns quants. Els assajos els portàvem molt bé nets, passa que en pinya teníem alguns problemes, la meva rengla sobretot anava un palet a l'esquerra, hem intentat solucionar-ho aquesta setmana, semblava divendres, dijous, que estava la cosa bé, però avui també se'ns ha ajuntat els nervis, perquè només vam poder fer un intent, a Canaurell, i clar, avui la cosa apretava, perquè estem treballant molt, i avui s'havia de descarregar, i bueno, per fi hem posat els collons sobre la taula, i ens ha sortit bé, i ja està, ara ja contents. T'hem vist el límit, t'hem vist que el perdies, que se t'anava a l'esquerra, que tornaves a recuperar, el pis de terços, deformat. Com l'has viscut? Molt dur. O sigui, fins la carregada bastant bé. Ja li deia al meu company de l'esquerra, al Carles, que semblava que ens obríem una miqueta, i clar, llavors havíem d'anar un pèl a l'esquerra, però llavors ja s'ha juntat tot, els nervis. Aquí penseu que s'estrenaven 3 segons en el 4 de 8, s'estrenava un terç, s'estrenava un quart, un quint, part del pont de dalt, vull dir que es notaven els nervis. A més, hem sentit la plaça així murmullar una miqueta abans d'hora, hem dit, hosti, que el desmuntem, i la pinya s'ho ha currat moltíssim, a baix també, i la gent de sobre, un monument. Felicitats i per la feina feta, i jo diria que ha sigut un dels castells més aplaudits pel mèrit
com l'heu treballat? Suposo que fer els castells així encara dona més alegria, potser, o no? O preferiu fer-los millor i no fer patir tant els altres? Jo personalment prefereixo que surtin bé a la primera, sense problemes, i demostrar el que hem fet a l'assaig. Però, bueno, clar, quan els desmuntes, els descarregues així en plan èpic, bueno, una colla petiteta com nosaltres, que això ho veiem a grans places, amb grans castells, doncs mira, també té la seva gràcia, i veus la cara de la gent com disfruta, que està molt bé. És el que comentava una mica el Carles Cortés, és el vostre castell de nou, aquest, és el gran objectiu per la jornada, pràcticament. Sí. El Carles Cortés, el comentarista, ho comentava, no? Que és el gran objectiu vostre, és una fita important. Sí, o sigui, aquest any la tècnica ha agafat la iniciativa d'anar provant molta gent als troncs, i clar, això és un pèl incompatible, llavors poder portar els castells punta de la colla a plaça. Clar, tot això té una feina i avui poder fer un castell de 8, doncs és molt important per nosaltres per començar a tirar endavant i agafar un pèl més de confiança i ja està. Molt bé, gràcies, Emili, i respira, que t'ho mereixes. Molt bé, merci, gràcies. Déu-n'hi-do, quin mèrit té. Estrenaven 3 segons d'aquest 4 de 8, eh? 3 segons debutaven en aquest 4 de 8 dels castellers de Terrassa, eh, Josep Maria? Té molt mèrit el castell per l'estructura, per com l'han treballat, per com defensaven el castell, però per estrenar 3 segons, un terç també estrenaven, gent de dalt de la canalla, extraordinària. No sé com els hi haurà anat això, però és que és el que ens explicaven, que aquesta temporada la canalla se'ls ha fet gran i els dosos i tots han baixat un pis. Llavors la canalla són nous i per tant els dosos, els de sota també, havien sigut enxanetes o havien sigut dosos, però ara són a baix. I bueno, si dius que els estrenaven, això encara és més al·lucinant. Sí, ho explicaven ells, Déu-n'hi-do, ells. Josep Maria, escolta, m'hauràs de dir números de la loteria i coses d'aquestes. Quan però has dit, jo crec que el faran, el fan. Amb els Minyons ha passat, amb els castellers ha passat. M'has de dir algun numeret de loteria? Sento decepcionar-te, normalment no ho encerto. Ah, vaja. Doncs mira, ens hem de preparar ja per un altre dels grans moments de la diada. 9 de 8 dels Minyons de Terrassa. Ahir, al vespre, quina hora devia ser que van fer el castell, més o menys, Josep Maria, el 9 de 8? Perquè no fa ni 12 hores, gairebé. El van fer en tercera ronda. Tercera ronda, Déu-n'hi-do. I estava començant a ploure, ara. Sí, senyor, cauen gotes al Raval de Montserrat, tot i que també veiem que llueix un cel blau en segons quines zones. No té pinta que això es deure molt. No. Això no serà Sant Joan, Carles Cortés. Sí, això, a Vall recordem-ho que va haver-hi castell sota la pluja l'altre dia. Doncs 9 de 8, segon intent de la història, Josep Maria, dels Minyons de Terrassa, el primer ahir al vespre. I segur que ho faran avui, ja t'ho dic ara, perquè és que ahir és això, ahir el van fer en tercera ronda, els hi va pujar estupendament bé, segur, perquè a diferència de la Torre de Nou, en aquest intervé molta gent, però és molt estable, perquè pugen 9 persones per cada pis, tot això els hi crea bastanta estabilitat. Doncs vinga, som-hi, que ja veiem com els quarts de la part del 3, la part central d'aquest castell, es col·loquen. Aquest castell és un dels més difícils de narrar. Per què? Perquè puja moltíssima gent i és molt difícil poder anar explicant com està aquest castell. Per això estan en les imatges i per això avui la xarxa de comunicació local fa aquesta diada en directe perquè la pugueu veure i perquè veieu l'estructura mastodòntica del 9 de 8. Tenim ja col·locats els quins de la part central del 3 i darrere de cada agulla del 3 hi ha un 2 enganxat. És així de fàcil. Un 3 central i dos i dos enganxats darrere de cada agulla. Sí, senyor. Amb 3 enxanetes el fan els Minyons de Terrassa, que aquesta és l'altra, després ho explicarem, perquè veiem com les parelles de dosos ara mateix estan entrant en la seva posició. Veureu 3 parelles de dosos, veureu 3 acotxadors i veureu 3 enxanetes que l'ortodoxia diria que si poden coronar els 3 castells, les 3 estructures a la vegada, és com queda millor el 9 de 8. Vinga, ja tenim un acotxador, l'altre acotxador, el tercer acotxador va un puntet més lent, 2 acotxadors col·locats, l'enxaneta que està esperant, hi ha enxanetes que estan esperant que s'acabi de col·locar l'acotxador, molt bé esperant, i al mateix temps, compte que els Minyons el carreguen, sí, estructura perfecta, estructura de postal, surten ja les enxanetes, el castell no pateix, no branda, no tremola, el 9 de 8 el descarregarà sense problemes els Minyons de Terrassa. Que bé l'han fet. Quina execució fantàstica dels Minyons. Surten els enxanetes, surten els acotxadors, surten les parelles de dosos. Quin castell, quina estructura, quin domini d'aquesta estructura on puja tantíssima gent dels Minyons de Terrassa. El Josep Maria ho deia, el quart, mira, fins i tot un dels quarts té temps de somriure i dedicar-li a la plaça aquest 9 de 8, segon de la història dels Minyons de Terrassa, i això ho hem de contextualitzar perquè és ben important, el segon de la seva història, colla nascuda el 1979, segon de la història, braços en l'aire, felicitacions,
veiem el Ramon Codina, un dels històrics dels Minyons, que també ho celebra, està en el tronc central d'aquest 3, 9 de 8, sensacional dels Minyons de Terrassa, una estructura perfecta, a més, sincronitzada, que jo crec que li dona encara més valor a aquest castell, eh? Molt bé. Normalment les coses fan en 3 ancenetes, que I, són espera, crits de 5 de 9. 5 de 9, 5 de 9, eh? A la pròxima ronda. Ja sabem, jo crec que ja sabem quin castell intentaran els Minyons de Terrassa a la tercera ronda. Podeu veure la repetició d'aquest moment, perquè anava dues encenetes, ja estaven esperant, quan encara no havia pujat l'acotxador de l'altre, i s'han esperat, potser han estat 10 segons esperant-se per coronar-lo els tres alhora, com diu, com deia el Carles, l'ortodoxia. Per qui no ho va veure ahir, el castell de vigília va ser un calc igual que el d'avui. Va pujar exactament amb la mateixa seguretat, amb tota la gent posant-se al seu lloc, i les enxanetes, potser no es van haver d'esperar, però van entrar al seu moment i el van desmuntar sense cap mena de problema i van acabar cantant com estan cantant ara. Molt bé, sí senyor. El crit de guerra dels Minyons. Toni té protagonista i jo, Toni, et demanaré fins i tot que els hi preguntis, no sé si la persona ho pot valorar o no, la possibilitat que els Minyons algun dia, per què no, el provin amb una enxaneta. El 9 de 8 es pot fer o amb 3 enxanetes o amb una enxaneta. Amb un l'han fet els castellers de Vilafranca. Amb 3 enxanetes, les altres colles, Vella de Valls, Joves de Valls i Jove de Tarragona. Toni, protagonista. Mira, estem al costat del Marc Casanovas. El Marc és un d'aquests castellers dels Minyons que simbolitzeu aquesta regeneració, aquest rejuveniment de la colla. Marc, com has viscut? Pujaves a terços d'aquest 9 de 8. Molt tranquil, no? Sí, la veritat és que és un castell que al principi ens va costar una mica, però en poques setmanes l'hem pillat el què i ahir el vam estrenar a vigília. Una mica més nervioset que avui, i avui molt tranquil, és un castell que no té cap història, que és fàcil. És molt bonic perquè puja molta canalla, participa molta gent, però és un castell que tampoc no té massa secret. No sé si ho heu parlat a nivell de tronc amb la tècnica, però us heu plantejat mai fer-lo amb una enxaneta? Sí, i tant, sí, el farem. Sí, ho heu parlat i ho fareu aquest any, per exemple? Sí. La intenció és fer-lo de les dues maneres, ara potser ens convé més així, per rodar la canalla i tal. Però sí, farem amb una enxaneta i no sé, suposo que aviat. Sí. Hem sentit just al baixar d'aquest castell com la colla començava a cridar 5 de 9, 5 de 9. Com ho veus? Està pendent el Marc, sobretot, perquè estan cantant la pinya. No sabem ara si és el 5 de 9 o no. 5 de 9, sí, sí. Doncs mira, en primera persona el viurem al vostre costat, confirmat. 5 de 9 dels Minyons de Terrassa. Sembla que els Minyons no fluixen. Ja hem anunciat, per cert, que hi ha alguna gota al Raval de Montserrat, acabat, però era tímida gota. Era una broma claríssim, perquè ara torna a lluir el sol a la plaça en el moment que la colla jove, Xiquets de Tarragona, es disposa a tancar la segona ronda de la Diada Castellera i es disposa amb el gran repte per ells de la Diada d'avui, que és el 4 de 9 en folre, perquè és una estructura, ja ho hem reiterat en la transmissió, Àlex, que no han provat encara aquesta temporada. Sí, no han provat encara aquesta temporada, el 3 sí, el 4 no. S'ha estat treballant fins a l'últim moment per acabar de quadrar bé aquest 4. Dimecres, una diada de promocional per turistes, que es fa ara a Tarragona, el Tarragona Ciutat de Castells, la jove ha descarregat el 4 de 8, amb una prova claríssima d'aquest 4 de 9 que havia de venir avui a la Diada de Terrassa, a la Festa Major de Terrassa. Veurem aquest 4-9 en forra, si el carreguen o si el descarreguen, seria el més matiner de la història de la jove de Tarragona. Els més matiners fins ara sempre havien arribat a la Festa Major de Torredembarra, que serà el cap de setmana vinent, diumenge vinent. Doncs, per exemple, l'any passat la jove va aconseguir descarregar el 4-9 en forra en aquesta Festa Major del quadre Santa Rosalia de Torredembarra. Per tant, avançarien una setmana. Una setmaneta. Sí. Molt bé. Doncs mira, passa com amb el 3. Sí. Haurem d'esperar. Dèiem, el 4 sempre és més complicat de quadrar que el 3. Totes les colles ho acaben reconeixent i la jove, especialment enguany, fins a l'últim moment tenien aquest dubte si el portarien o no avui. L'objectiu era portar-lo, però parlant dels seus responsables, sempre fins a l'últim moment era hem d'acabar-lo de quadrar, no ens estem sortint d'acabar-lo de quadrar encara. Veurem si l'acaben de quadrar bé i podem veure aquest intent de 4-9 en forma.
és la imatge general del Raval de Montserrat de Terrassa, diada de Festa Major de Terrassa, una diada important dins el calendari casteller, per això la xarxa de comunicació local comença avui aquesta sèrie de transmissions en directe. Seran 9 en total aquesta temporada, començant per la Festa Major de Terrassa, i que continuarà durant aquest mes de juliol, d'aquí escassament 15 dies, a Mataró, per les Santes de Mataró. També estarem allà en directe amb una de les colles, perquè els Minyons de Terrassa també estaran a les Santes de Mataró, ben acompanyats pels castellers de Vilafranca i pels capgrossos de Mataró. Serà una altra de les diades importants del panorama casteller d'aquest 2014 que viurem en directe a la xarxa de comunicació local. Després, al mes d'agost, estarem també a Vilanova en directe per la Festa Major, serà el primer dissabte del mes d'agost. Estarem també a la Festa Major del Catllà, serà el tercer dissabte del mes d'agost. I una de les cites ineludibles del panorama casteller, Sant Fèlix a Vilafranca, també l'emetrem en directe a la xarxa de comunicació local. Després quedarà el setembre la diada del primer diumenge de festes a Tarragona i la Mercè a Barcelona. Arribarem a l'octubre amb Santa Úrsula a Valls i tancarem aquesta sèrie de 9 diades castelleres en directe amb la diada de Tots Sants a Vilafranca el dia 1 de novembre, una altra de les diades importants del panorama casteller, amb la Colla Jove, que una altra vegada a Terrassa, per Festa Major, en segona ronda, comença a quadrar el seu castell, el 4 de 9 en folre, amb els segons ja que estan col·locats damunt de la pinya. Doncs veurem si aquesta vegada és la bona de la Jove de Tarragona, i aquesta vegada podem veure com la Jove intenta aquest 4 de 9 en folre, veiem com l'inici del folre comença a entrar a la seva posició, veiem les crosses, veiem les agulles que ja estan a dins, i ara, a partir d'ara, començarà, es donarà l'ordre per començar a entrar la resta del folre en el moment que primer es col·loquin els terços. Amb els terços col·locats hi haurà l'ordre perquè la resta del folre entri en aquest 4 o 9 en folre. Ara es col·locaran els terços. Hem vist aquell plano de... Veiem fins i tot el cap de colla, no, Àlex? De primeres mans. És el primeres mans aquí al forre, al Carles Ribas, el primeres mans que dona l'esquena ara mateix a l'Ajuntament de Terrassa. És una posició que fa molts anys en la que veiem el Carles Ribas com aquesta posició de primeres mans, una de les persones més altes de la colla per aguantar bé aquest pis de terços del 4-9 en forre. Ara és cap de colla, però no ha deixat aquesta funció de primeres mans als castells de la Jove de Tarragona. Per tant, serà algun company de la Junta Tècnica qui narrarà, qui cantarà el Jordi castell Crespo, a la colla. Des de baix serà el que cantarà aquest castell, i amb el que ara acabaran de negociar els quarts si aquest intent ha d'anar amunt o no. Té millor pinta pel que gesticulen els quarts, pel que gesticulen els quarts. Veient com parlaven, fins i tot un diu que sí amb el cap, per tant, el següent seria que sonessin les gralles i convertiria això ja en intent vàlid. Intent vàlid, per tant, de la Colla Jove, Xiquets de Tarragona, de 4 de 9 en folre. És el primer intent de 4 de 9 en folre que fa aquesta temporada la Colla Jove, Xiquets de Tarragona. Finalment diuen que sí, sonen les gralles, intent vàlid, així tancarem la segona ronda de la Diada Castellera de Terrassa, de Festa Major de Terrassa, que vivim en directe a la xarxa de comunicació local, amb els 15 ja col·locats, amb els 600 que arrenquen buscant la seva posició en aquest castell, en el 4 de 9 en folre, i amb els més petitets, Dosos, Acotxador i Enxaneta, esperant les ordres d'en Jordi Crespo o d'en Jordi Santís, que en el seu dia també van ser caps de colla de la Jove de Tarragona. 600 que ara entren a la seva posició, ja els tenim. S'acaba de col·locar el quart sisè, ara 600 ja col·locats del 4 de 9 en folre. De moment té una mida fantàstica, té una vida boníssima, i de moment no pateix ningú, el folre està perfecte, no belluga ningú al peu, i també estan bé, treballant bé els terços i els quarts. A punt d'entrar ja Dosos en la seva posició. Aquí els tenim, dempeus els Dosos del 4 de 9 en folre de la Colla Jove. Només queden els més petitets, la Conxador i l'Enxaneta. Potser no tan ràpid com en el 3 de 9 en folre, però li donen seguretat al castell. Acotxadora ja col·locada del 4 de 9 en folre, somrient fins i tot. La Acotxadora de la Colla Jove, només queda l'Enxaneta a punt de carregar-lo. El corona és el primer de l'any. Sí! 4 de 9 en folre de la Colla Jove. Xiquets de Tarragona, coronat perfecte. Està de postal. Ara comencen a treballar-lo, sobretot el pis de 15 i de 600, que es tanca una miqueta, però a baix està segur, està sòlid, està com una pedra. Surten els petits, surten l'Enxaneta i la Acotxadora. Es deixen de braç els Dosos de l'estructura i el descarregaran si no hi ha un daltabaix enorme, que no hi serà. Sembla que n'hagin fet 4 ja aquesta temporada, doncs no. És el primer any de la Colla Jove, Xiquets de Tarragona. Surten els Dosos, es deixaran de braç els 600. Fixeu-vos, al mateix temps, per no fer patir més una agulla que l'altra. Surten al mateix temps i la Colla Jove, Xiquets de Tarragona, descarrega el primer 4 de 9 en folre de la temporada.
3 de 9 en folre en primera ronda, 4 de 9 en folre en segona ronda, que li dona molta història. És la primera vegada que la jove fa castells de 9 a la Festa Major de Terrassa. És la primera vegada que la jove descarrega aquesta temporada el 4 de 9 en folre. És la primera vegada que la colla jove aquesta temporada descarrega dos castells de 9. Fantàstic, insisteixo, la sensació és que no era el primer de la temporada perquè hem tornat a veure una gran execució de 4 de 9 en forra de la colla jove Xiquets de Terrassa. Un 4 de 9 en forra que no ha pujat tan ràpid com el 3, que es notava que era un castell que és el primer tast a la plaça, però sense els nervis habituals d'aquests primers tastos, amb unes posicions molt segures i amb una jove que no ha hagut de treballar excessivament, sempre a la descarregada, per ser el pis de quarts ha hagut de treballar en algun moment, però no excessivament per ser el primer de la temporada. Aquí podeu veure la repetició, Carles. És que està bé, de mires, està fantàstic, és un castell perfecte. I quadradet, com ha d'estar un 4. I després, quan han començat la descarregada, potser els pis de 600 es tancava una miqueta, però això no ha fet patir gens a l'estructura i han pogut descarregar amb solvència la colla jove Xiquets de Tarragona. Aquest castell, aquest 4 de 9 en folre, és el primer de la temporada, Toni, i a més, no sé si pujava o no al castell, però ja tens protagonista d'aquest 4 de 9 en folre de la jove, eh? Estem al costat del Jordi Crespo, que ha escantat el castell junt amb el Jordi Santís, a peu de pinya, el primer descarregat aquest any, el més matiner de la història, com l'has vist. Bé, home, tenia el neguit aquest, del primer de l'any, de que una diada com Festa Major de Terrassa és un d'aquests llocs de compromís que fa il·lusió, però vaja, jo crec que més enllà d'aquest neguit una mica de, se n'ha anat una mica a la sortida de la canalla, prou bé, prou bé. Feina feta, 3 i 4 de 9, què toca ara? Doncs crec que el 4 amb l'agulla, ara suposo que acabarà de xerrar la tècnica, crec que anirà el 4 amb l'agulla. Valora'm una mica com està anant la temporada de la colla jove, pas a pas, amb els objectius que us havíeu predeterminat. Tot perfecte, no tot rodat. Sí, hi ha moments en què hi ha algun castell que no t'acaba d'anar bé i aquell et poses una mica nerviós. Tots els castells descarregats, prou bé, és el que dius tu, assumint els objectius que ens havíem anat marcant. Bé, bé, un molt bon principi de temporada. No sé si el fet d'anar a Sant Fèlix aquest any us ha fet replantejar una mica els objectius o seguiu una mica amb el calendari que teniu previst, com comentàvem abans, ja habitualment a nivell de setembre, a finals d'agost, ja teniu les diades importants. O pot ser que hagueu avançat una mica aquest plantejament per poder arribar a Sant Fèlix més en forma. No, jo crec que Sant Fèlix és una diada que fa molta il·lusió, una de les diades més importants de la temporada, però és el que comentes tu, pel nostre calendari ja hem d'estar a màxims en aquella alçada de temporada. Sí que, evidentment, t'ho planteges i penses objectius per aquella diada, però l'itinerari continua sent el mateix. Veurem Pilar de 7 avui també? Doncs, no ho sé, espero, em faria il·lusió, però no sé si està decidit ja. Ara ho preguntarem i ho esbrinarem. Com estàs veient les altres colles, aquesta torre, una llàstima dels Minyons, però veiem que s'han recuperat i ara afronten el 5 de 9. Molt bé, molt bé. De fet, veig els Minyons molt forts. Ahir ja vam fer una diada de vigílies molt bona. La torre no l'he vist perquè està ficat a la pinya, però vaja, pel que m'han explicat ha sigut una batalla de llàstima. Bé, però se'ls veu que està en un moment de forma molt, molt i molt bo. I els castellers també, amb aquest 4 de 8 superdefensat i èpic. Bé, jo crec que està sent una diada molt maca i encara ens fa més orgullosos d'haver-hi participat. Molt bé, gràcies Jordi, molta sort. I ara preguntarem una mica als pilaners si tenen intenció de tirar el de 7 en folre o no. Exacte, haureu de parlar amb els pilaners. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Perquè aquí veiem com tanquen la pinya i en la posició que veus, com es col·loquen, evidentment, i com s'agafen de braç als baixos, doncs semblava que es dibuixava que era el 2 de 7 dels castellers de Terrassa que completarien, evidentment, una molt bona diada i el que seria la millor actuació de la temporada. Sí, no, i el que deies abans, és important fer per aquestes colles, és important, per exemple, el dia de la Festa Major poder fer un castell de 8, de cara a final de temporada plantejar-se retes, però abans d'arribar a aquestes retes, completar tota la gamma de castells de la gamma alta de 7. Ara hem fet el 7 de 7, que és un castell, com dèiem abans, que serveix molt bé aquestes colles per ampliar aquesta gamma, 4 Sant Pilar, i el 2 de 7, que recordem, tot i ser un castell de 7, la dificultat la podríem equiparar també a algun castell bàsic de 8, perquè el 2 de 7 és un castell molt difícil i molt tècnic. Jo trobo que han fet un bon plantejament, que han començat amb el 7 de 7, que és això, que és un castell que ja han fet diverses vegades i els hi surt bé i no arrisquen massa. Ara han fet l'arriscat, la seva aposta, el de 8, els hi ha sortit bé, i clar, això els hi dona peu, doncs ara, acabar de culminar amb aquesta torre, que és molt dificultosa.
és el 2-7, definitivament, sí. Perquè la millor confirmació és veure que pugen els segons de l'estructura i que veus aquesta estructura de 2-7, que aquesta temporada, com dèiem abans, ja l'han fet una vegada, el van descarregar una vegada, aquest 2-7, la gent dels Castellers de Terrassa, i veurem ara si el poden completar ja per segona vegada. El van fer a Calafell, res, ara fa una setmaneta. Sí, per Sant Pere. Sí, per Sant Pere a Calafell, ara fa una setmaneta, completant també 5-7 i 4-7 amb l'agulla, en una molt bona actuació també de castells de la gamma alta de 7. És allò que deia ara Josep Maria, que els castells aquests de 7 i de 7 i mig els tenen a la perfecció. Exacte. I han de treballar, han d'apretar sobretot 4 i 3 de 8, portar-los junts a plaça, eh? Junts sí. A plaça. Bueno, això ja no ho sé, perquè ells el 3 de 8, ja et dic, el descartaven, van dir no, per a finals de temporada, com una cosa bastant llunyana. Però vols dir que una diada com aquesta no els hi servirà per dir, escolta, segur, sí. Avancem una mica els no, objectius, clar no? Que sí, tot això anima tota la colla, anima els assajos, anima que la gent hi vagi, hi participin i treballin més, clar. Doncs vinga, que sonen les gralles. Intent vàlid, 2-7 dels Castellers de Terrassa. Amb aquest castell tancaran ja la seva actuació en el dia d'avui, tancaran la seva diada. Encara quedaran dos castells, un dels Minyons de Terrassa, un de la Colla Jove, i la Ronda de Pilars, que tot apunta que hi haurà pilars de 6 o de 7 amb folre. Tenim ja col·locats els quarts, queden dosos, acotxador i enxaneta per acabar de coronar aquest 2-7 dels Castellers de Terrassa, que ara fa una setmana el van poder descarregar a Calafell. En una actuació, si no m'equivoco, hi havia també els nens del Vendrell. Vinga, dosos, a punt de col·locar-se ja, s'agafen de braç. És un castell que demana màxima finura perquè té poca estabilitat, molt poca estabilitat. Dosos ja col·locats, ara s'acaba de col·locar el segon, ja els tenim. Castell esvel, un castell de màxima dificultat i on, evidentment, segons, terços, tendeixen a marxar cap als costats. Queden els més petitets, amb el ritme d'abans, que dona sensació de lentitud, però dona molta sensació de seguretat i això és molt important. Ara està a punt d'entrar ja l'acotxador, ja el tenim col·locat. Acotxador, vinga, va, que s'han de descarregar els tres castells. S'ha de fer una gran actuació de festa major i ho estan fent els Castellers de Terrassa. L'acotxador ja col·locat, només queda l'enxaneta, el cara regaran seguríssim, seguríssim, a punt, les darreres passes, ara sí. Corona el 2-7, el castell branda una miqueta, però el tenen ben parat, el tenen ben parat, segons i terços. Han d'aguantar una miqueta més, vinga, que surt ja l'enxaneta. Xaneta per l'agulla contrària on havia pujat anteriorment. Ara l'acotxador el mateix. Fixeu-vos, amb quina finura, amb lentitud, amb finura, amb suavitat, amb seguretat, descarregaran els Castellers de Terrassa aquest castell. Vinga, ara els dosos. Parlen fins i tot amb els quarts i els hi diuen que baixem. Doncs vinga, va, baixada dels Castellers de Terrassa. No és a càmera lenta, és el seu ritme dels Castellers de Terrassa. Així els hi agraden fer els castells. Surten ja els dosos de l'estructura, es deixaran de mans també els quarts. El castell l'han descarregat sense penúries. Ha tingut el típic brandeig que ha de tenir un castell com aquest. Ha de brandar una miqueta, un 2-7, és una estructura complicada, però la descarregaran sense problemes. 2-7, descarregat dels Castellers de Terrassa, complet en Josep Maria, jo crec, una diada somiada de festa major amb el 7-7, el 4-8 i el 2-7. Només s'ha de veure la reacció de la colla i la reacció de la plaça que aplaudeix d'aquesta actuació que estan fent els Castellers de Terrassa. Tot i que jo no les tenia totes, perquè en la torre de 7... És veritat, aquí no ho has dit, el torre de 7, és veritat. No, perquè és que és un castell que té molta dificultat, és això que has anat comentant, que té molt poca estabilitat, es belluga molt... Estem amb el cap de colla dels Castellers de Terrassa, et veig content, et veig amb un somriure d'orella. Orella, orella. Com ha anat aquesta torre amb parsimònia, amb tranquil·litat? Semblava la fer-se a càmera lenta, però suposo que és volent, amb intenció, no? Aquesta tranquil·litat de la canalla. Sí, totalment. Aviam, el 2-7 és un castell molt tècnic, el pujar menys gent és un castell que és bastant fràgil. A part, aquest any hem hagut de renovar dosos. Com heu pogut veure, els dosos és un pis de dosos molt petit, que en els castells de 7 ho han fet molt bé durant tota la temporada. El 2-7 ja és el castell més difícil dels castells de 7. Tot just en portàvem un de descarregat la setmana passada a Calafell. Avui era el segon, i la veritat és que també ha anat molt bé. A l'assaig és un castell que podem fer molt, el podem fer tant els dimarts com els divendres, per tant, li anem agafant molta confiança. El repte d'avui era el 4-8, que molt treballat, però s'ha pogut descarregar, i això, vull dir, haver fet el castell d'aquesta forma, allò ha de ser un cop de moral per tota la colla, perquè realment tots sabem que el 4-8 el tenim millor que com avui hem mostrat. El que passa que els castells de vegades es desfiguren, de vegades s'han de treballar més del compte, però aquest no és motiu perquè no es pugui descarregar, i avui ho hem pogut demostrar. Sí, molt contents. La diada de Festa Major marca una fita en el vostre calendari. A partir d'ara,
què us plantegeu? Portar més cops aquest 4 de 8, però suposo també potser sumar-li el 3. Sí, lògicament. L'objectiu principal d'aquesta temporada és aconseguir dominar el 4 de 8, el 2 de 7 i el 3 de 8. El 2 de 7 i el 4 de 8 els hem fet, en portem dos torres i un 4. La idea és que ho poguéssim fer a quantes més places millor per d'aquesta manera haver-los dominat. El 3, per la Festa Major no hi hem arribat a temps. L'estem treballant amb diferències de tronc respecte a l'any anterior. A Pinyes també tenim uns primers cordons que són bastant nous i també necessiten de molt assaig. Penso que pel segon tram de la temporada tenim reptes molt interessants. Per exemple, estem assajant el 3 de 7 aixecat per sota, també tenim el cap al 9 de 7, ens agradaria molt fer el 9 de 7 i, per suposat, el 3 de 8. Creus que una diada com la d'avui, que fa colla i, a més, la forma en què heu fet els castells, pot ser un revulsiu per la colla i us pot animar a afrontar un segon tram encara molt millor del que potser us imaginàveu? Espero que sí. La veritat és que jo tinc la sensació de que aquest any la gent va bastant concentrada. Crec que en els assajos estem sent molt consistents. La gent ve de forma bastant massiva, a tots els assajos, tinguem o no actuació al cap de setmana. Diades així, si encara podrien sumar 8 o 12 més, doncs evidentment seria boníssim per la colla. I sempre preguntar-te per les altres colles, com has vist els castells de Minyons i de la colla Jove de Tarragona? Doncs Jove de Tarragona, fantàstic, encara els hi manca un castell, però bé, ja han pogut descarregar el 3 i el 4 de 9, que realment a aquestes alçades de la temporada, haver pogut portar tan lluny de casa seva el 3 i el 4 de 9 és realment per felicitar-nos. Minyons, increïble també, una diada boníssima ahir, aconseguint el 9 de 8, avui ja han pogut tornar, llàstima de la torre que se'ls ha despenjat, però jo crec que s'ha pogut veure que és un castell que tindran plenament dominat aquesta temporada i segur que el veurem més. Està clar, doncs aplaudiments a la plaça perquè saben que arriba un gran moment. Home, jo us anava a dir, és que aquest castell no s'ha descarregat mai en aquesta plaça per Festa Major. Per Festa Major de Terrassa, els Minyons l'han carregat dues vegades, els castellers de Vilafranca, en aquella actuació que dèiem que és la millor que s'ha pogut veure fins avui aquí, també el van carregar, no s'ha descarregat mai. De fet, abans de Sant Fèlix, que és el 30 d'agost i que és un dels grans dies castellers de la temporada, només hi ha una colla que l'hagi aconseguit descarregar abans de Sant Fèlix, va ser la Jove de Tarragona l'any passat al Catllà, una setmaneta abans. Sí, senyor. Per tant, sí. Abans del Catllà, que és tercera setmana d'agost, mai ningú ha aconseguit descarregar el 5 de nou en forra. Per tant, estem en un moment molt i molt important de la diada. Bueno, si ho fan, tampoc cap colla ha fet una actuació amb tres castells de gamma extra, no? Cert, és veritat, aquí però no s'ha vist mai. Realment és una actuació molt complicada que ningú se la planteja de bon principi, sinó que ho van decidint sobre la marxa, depèn de com es va desenvolupant la diada. I a més, Josep Maria té molt de mèrit, tenint en compte el que ha passat a la primera ronda, aquesta despenjada de la canalla, allò de anem a pel 9 de 8, que és un senyor castell també, que això ens donarà tranquil·litat i confiança de cara a la tercera ronda. Sí, perquè és això, com que ahir els hi va quedar tan bé, doncs avui l'han afrontat amb molta tranquil·litat i els hi ha permès superar aquesta petita caiguda de la torre de 9 de primera ronda. De totes maneres, jo trobo que la xarxa ha escollit molt bona diada per retransmetre en directe, perquè normalment, habitualment, excepte alguna excepció, la diada de Festa Major de Terrassa és una molt bona diada per veure els castells que estem veient avui en dia. Sí, senyor. Josep Maria, t'ho he de preguntar, perquè si no t'ho pregunto, no faríem bé la feina. És de resposta de sí o no? El faran? Jo penso que sí. És que si ho diu el Josep Maria estic tranquil. De moment el desmunten, aquest peu el desmunten perquè dèiem. No està ben quadrat. Això que dèiem, però sí. jo crec que ho faran. Sí, tens la sensació, tens bones vibracions amb els Minyons, clar, després del que vas veure ahir a la vigília, evidentment, i després del que hem vist avui... No, és per això que dèiem, per tot com ha anat, per tot com s'ha anat desenvolupant. Tenim una altra vegada ja l'estructura damunt de la pinya, són els segons els que estan damunt de la pinya i de moment estan assentint amb el cap dient que les coses estan bé, que les coses es veuen bé. Ara veurem com es configura aquest castell, que, com dèiem abans, ells van ser els primers que el van assolir. Els primers que van assolir el 5 de nou en folre va ser la colla dels Minyons de Terrassa que el van carregar en el seu primer dia. De fet, avui tenim a plaça la colla que primer el va intentar, que va ser la Jove de Tarragona, i la colla que primer el va assolir, que van ser els Minyons de Terrassa. És un dels castells, Josep Maria, més espectacular. Tots els castells són espectaculars. I de totes les games, perquè avui hem vist dels castellers de Terrassa un 4-8 fantàstic, per la lluita, per l'èpica. Però el 5 de l'Enforra és una estructura fantàstica. És això, és un castell que intervé molta gent, són dues estructures, intervé tota la colla, tothom s'ha de comportar molt bé, tant dels baixos com els que estan en el tronc del mig, com el com de dalt, i tothom ha de fer la seva feina ben feta sense molestar els altres. És això, que si toques una mica o no vas fer del tot, afecta molta gent, perquè es pot bellugar tot i bueno, se'n pot anar en el risc.
Aquí el teniu, el 5 de 9 en folre. Quina imatge superior, aquesta vista des d'una alçada, de com es va configurant tota aquesta gent, com queda la pinya, el folre, la gentada que puja en un folre d'un 5 de 9 en folre, i els quarts que ara entren en la seva posició demana silenci, fins i tot el Raval de Montserrat es demana silenci perquè saben que estem davant d'un dels grans moments. Aquest castell no s'ha descarregat mai per festa major a Terrassa i ho volen fer els Minyons. És un dels deures, un dels reptes, una de les il·lusions que tenen aquests Minyons de Terrassa que comanden Guillem Comas, el cap de colla d'aquesta temporada. Parlen els quarts. Hi ha alguna cosa que no acaben de veure clara amb els terços, tot i que veig que el quart de la rengla diu que ho veu prou bé i s'agafava fins i tot la camisa amb les dents. I no l'han vist bé. Tenien algun dubte? Intentaven estabilitzar-lo, es movia una mica, l'han intentat que es quedés quiet, però deu haver vist alguna cosa que no acabava de quadrar o algú que no s'acabava de posar en el seu lloc i per no arriscar pues, s'han preferit tirar-ho endavant. Que bé, és d'aquelles decisions que no sabem, perquè aquestes alçades de la diada, la gent ja està cansada. Descarregar dos vegades aquest castell, tot això merma en tots els sentits. Això castiga. Sí, tot i que siguin peus desmuntats, eh? Compteu que sota d'aquest forre hi ha persones que ja l'han hagut de patir dues vegades, aquest forre, com a mínim durant un minutet, dos minutets, i amb la calor que fa, l'hora que és, el treball fet anteriorment, aquests peus desmuntats també comencen a castigar una mica les colles. Sempre digues, no, que això, que hi participa molta gent, que es fa, que la colla ha estat assajant les últimes setmanes fent una convocatòries màximes que tothom anés als assajos. Suposo que la gent ha respost, perquè si no, bueno, doncs tampoc s'atrevirien a fer les actuacions que estan fent. No? Sempre he pensat, Josep Maria, el que deuen patir la gent que està allà dins, ara que han tancat la pinya, sempre ho he pensat. Si nosaltres patim aquí amb el sol a l'esquena, imagina't allà. I a més en l'esforç que han de fer, no? Vull dir, quan veiem que tremolen els castells, el que pateixen, els dosos, els terços, tots, per aguantar un castell, doncs imagina't allà sota. I la imatge que veiem, que era la de la pinya ja tancada, penseu que la gent està fent esforç, està fent força, està, com se li diu en l'argot casteller, donant pit. Mm-hmm. Està donant pit, amb el pit està apretant el que té al davant. Per què? Perquè la soca, la pinya, estigui ben tancada i ben forta, evidentment, perquè damunt han de pujar un 5 de 9 deu tenir 80 persones tranquil·lament al folre i allò no es pot obrir. I això ja porten més de 2 hores fent-ho. Clar. Aquí és on comencen els problemes. Però bé, els Minyons sembla que tiren amunt i el folre ja està gairebé el que és una estructura central del folre. Ara pujaran els terços i acabarà de pujar tota la gent que puja en aquest 5 de 9 en folre, que si el 5 de 8 diem que és la catedral, Carles, el 5 de 9 el món casteller es coneix com la Basílica. Sí, senyor, i hi ha hagut ovació també de la plaça reconeixent l'esforç dels Minyons. Sí, donant-los ànim, suposo, una mica, perquè no el tornin a desmuntar, eh? Ara puja la resta del folre. És allò que dèiem, jo crec que sí, ho dic així a ull, però deuen ser unes 80 persones que pugen un folre del 5 de 9 en folre seguríssim. El cap de pinyes i folres ens ho diria, no, són exactament 82, segur, però una vuitantena segur, seguríssim. I aquesta ha de ser la bona. És la tercera. Ara intentaran immobilitzar-lo, que s'estiguin quiets, per a veure si definitivament ja el tiren amunt. Vinga, ja tenim. És una estructura composada, com podeu veure, una part d'en 3 i una part de 2. Doble estructura d'aquest castell, el 5 de 9 en folre. Ja estan els de la part del 3 i els de la part del 2. Quarts col·locats. I no s'ho pensen, eh? Fixa't, eh? Ja no volen fer patir a ningú. No han parat ni a pensar, ni a rumiar, ni a debatre, ni a analitzar. Han dit, amunt, que sonin les gralles, intent vàlid, moment per la història, el Raval de Montserrat, la xarxa de comunicació local en directe des de la Festa Major de Terrassa, amb els 15 ja col·locats, primer s'han col·locat els de la part del 3, ara els de la part del 2, els 600 que arriben també a la seva posició, mai s'ha descarregat per Festa Major a Terrassa aquest castell. Els 600 que ara mateix entren a la seva posició, s'agafen de braç, ja els tenim, i també els 600 de la part del 2, gairebé van al mateix temps. 600 del 5 de 9 en folre dels Minyons de Terrassa, comença a patir l'estructura, sobretot la rengla, el terç i el quart de la rengla que branden, entren en la seva posició els dosos, s'agafen de braç, primers de la part del 3, tot seguit arribaran els de la part del 2, el terç de la rengla pateix, i mana, i ordena, i crida.
ja tenim tots els dosos col·locats, l'acotxador col·locat, vinga, que només queda l'enxaneta i acaba de col·locar-se l'altre acotxador, l'han de carregar com a mínim seguríssim, està l'enxaneta esperant que es col·loqui l'altre acotxador, ara farà les tres passes finals, a punt de coronar el 5 de 9 en folre els Minyons, encara no estarà, hi haurà la primera aleta, encara no, encara no, encara no, encara no, ara sí, carregat, 5 de 9 en folre, vinga, en força, que s'ha de descarregar, pateix molt la regla, està enfonsant-se el terme de regla, s'està enfonsant i es trenca, es veia venir. Carregat el 5 de 9 en folre perquè la regla estava patint molt, estava perdent la posició, estava perdent la vida i just a la sortida de l'enxaneta s'ha quedat trencant el 5 de 9 en folre i per tant queda només encarregat el 5 de 9 en folre dels Minyons de Terrassa que d'arrencada ara veurem la repetició, aquí teniu la repetició. La regla és l'agulla que hi ha al mig del castell, perquè us feu una idea. La que uneix el 3 i el 2. Correcte, i estava patint moltíssim el terç, jo crec fins i tot que estava perdent una miqueta la seva posició. Aquí veieu el castell, quan l'enxaneta ja fa les passes definitives per coronar primera part del 3, encara no estarà carregat aquest castell, mentre la plaça ovaciona els Minyons de Terrassa, i al fer la segona aleta és quan surt l'enxaneta, però baix, els terços, és quan acaben marxant de la seva posició claríssim. Que el terç de la regla ha començat el terç i el quart de la regla, com deies tu, ha començat a treballar massa aviat. Sembla que té protagonista dels Minyons, no, Toni? Sí, estem amb el Xavi Pinsac. Xavi, una llàstima potser la lentitud al final ha fet que... també el fet que ja portem unes hores de diada, no hi ha hagut prou gas per acabar de descarregar aquest cinc. Bueno, sí, el castell de fet ha pujat bé. Una mica obertet a la torre, però estaven controlant, portem molts 5 de 8 a la temporada i per tant el tronc està molt, molt, molt rodat, saben el que fan i això. Jo estava aquí darrere la torre, el que he vist és que semblava que segon s'ha girat molt en el 3 i que han acabat saltant d'allà, no? Perquè la torre estava baixant bé, la canalla estava sortint bé, fins a la carregada jo crec que l'hem controlat molt i a la descarregada ha semblat que ja el teníem, fins que ja dic, ha saltat per baix i no ho he pogut veure, jo estava a l'altre costat, però bé. Xapó per la canalla, perquè hem vist com la mateixa canalla que s'ha despenjat de la torre han sigut valents i han tornat a pujar en aquest 5 de 9. Per tant, això és una molt bona notícia, no?, per vosaltres. Sí, sí, la veritat és que estem molt contents, molt orgullosos d'aquesta canalla que tenim, no?, molt valents, no rendeixen, treballen molt, són segurament els que treballen més hores de la colla, res a dir, un xapó per a ells, una passada, tenim una canalla espectacular. Ara parlem amb el Guillem. Amb quin gust de boca et quedes després d'aquesta diada d'avui? Una de les millors, per cert, que heu fet per Festa Major. Bueno, és un gust agradós, no? Perquè són castells que hem treballat molt i molt bé a l'assaig, són castells que els teníem molt parats i, bueno, les coses passen, no? Jo no crec ni amb la sort ni amb la mala sort, sinó que les circumstàncies són les que són, a vegades perquè l'has quadrat bé, a vegades perquè algú comet un error, el que sigui, és igual, no? Al final el resultat és aquest. Contents, però amb aquest punt de dir, ostres, els tenim, els podíem haver descarregat, això són castells, no? Clar, m'imagino que ara valorareu com està la colla, com està també a nivell físic. Pilar important, veurem ronda de pilars, no sé si de 6 o de 7, on ho pots ja avançar? La intenció era fer un pilar de 7, no sé ara com estarem, potser traiem una mica de... no ho sé, ara encara n'hem de parlar, no ho sé, perquè bueno, a l'acabar de caure encara no ens hem vist, no hem pogut parlar. Gràcies, Xavi. Seguim atents. Tothom amunt i amb el convenciment de la colla de que es podia realitzar. A més, tampoc s'hi hem pensat gaire dir-ho. No podia... no segurament pensat... la consigna des de baix ja era, des de baix ja era aquesta. Sí. En el moment que col·loquem els quarts, dos segons de pensar i amunt perquè no el podem tornar a desmuntar i qualsevol dubte ens el farà tornar a desmuntar. Llavors ha sigut un muntatge que semblava allò, la rauxa dels Minyons, no? Els Minyons són la rauxa dels castells, que a vegades tiren castells que no els tenen massa segurs, però ells tiren endavant i l'aconsegueixen, vull dir que està molt bé. I l'han carregat, 5 de 9 en folre carregat, més 2 de 9 en folre i manilles carregat, més 9 de 8 descarregat, més 9 de 8 a la vigília descarregat, més 3 de 9 en folre descarregat, més 4 de 9 en folre també de la vigília descarregat. Està molt bé dels Minyons de Terrassa per Festa Major. Les gralles que sonen, les imatges que veieu són de la colla Jove Xiquets de Tarragona perquè tanquen la seva diada amb
el 4 de 8 amb l'agulla o 4 de 8 amb el pilar. Depenent de la zona d'on sou, Castellera, doncs direu 4 de 8 amb l'agulla o 4 de 8 amb el pilar. Amb els quins ja col·locats, també és una estructura doble, té un 4 de 8 i a l'interior es va formant poc a poc el pilar de 6. És un castell complex que només es dona per carregar quan els segons del 4 de 8 es deixen de braç. Ja tenim col·locats els dosos, ara s'agafen de braç, es col·locaran dempeus, ja els tenim drets. 4 de 8 de la jove de Tarragona amb dosos col·locats. Queda només acotxador i enxaneta i un dels dos passarà al pilar de 6 que ara mateix s'està configurant entremig. És l'estructura sencera d'aquest castell. A punt d'entrar ja l'acotxadora. Castell Branda una miqueta, es desfigura una miqueta. No serà d'aquells de postal postal, però de moment veig que algun dels terços està perdent una miqueta la posició. Carreguen de moment la part del 4. No està carregat el 4 de 8 amb l'agulla encara. Surt ja l'enxaneta i serà segurament l'acotxador qui es col·loqui en el pilar de 6 que s'acaba de conformar ara mateix amb el quint. Ara es col·loca el quint del pilar. Surt l'acotxador i ara veure com es col·loca allà entremig. Aquí es queda col·locat damunt mateix del quint mentre es deixen de mans els dosos i veurem la figura fantàstica de l'enxaneta braç en alt, saludant i mirant al balcó principal de l'Ajuntament de Terrassa. Aquí el tenim. El veieu a l'enxaneta, és la imatge de l'enxaneta del pilar de 6. Encara no està carregat aquest castell. Vinga, aquí ara arriba la feina. L'han parat al castell, que havia perdut una miqueta la mida, una miqueta l'havia perdut. Surten els quins. Fixeu-vos quina suavitat, quina finura, eh? Quina tranquil·litat a l'hora de desmuntar aquest 4 de 8. No poden tocar el pilar, no el poden fer patir. Surten els quarts del castell, estan a punt de carregar-lo, a punt de completar la millor actuació de la temporada a la colla jove xiquets de Tarragona. Surten els terços, ara, carregat el 4 de 8 amb l'agulla, surge l'enxaneta, motxilla de sortida, moment determinant del pilar de 6, si salven la sortida de l'enxaneta, descarreguen el castell i ho fan. Surt l'enxaneta, que bé que tenen aquest pilar, la gent de la jove demana claríssimament un folre, a veure si serà avui el dia del pilar de 7 en folre. Surt ara el quint del pilar, surge amb el mocador casteller al cap, descarrega la colla jove, xiquets de Tarragona, el 4 de 8 amb l'agulla, és la millor actuació de la temporada. Dos castells de 9, 3 de 9 en folre i 4 de 9 en folre. El 4 que l'han estrenat avui a Terrassa aquesta temporada, 4 de 8 també amb l'agulla, que ja havien fet altres vegades aquesta temporada, és la millor actuació de la jove enguany. Doncs sí, i la tripleta amb el 4 de 8 amb el Pilar, o la tripleta vilafranquina, com també es coneix, més matinera de la història de la jove de Tarragona, una jove de Tarragona que en els darrers anys no para d'avançar objectius, no para d'avançar calendaris, i enguany ja l'ha avançat una miqueta més. Normalment el 4 de 9 en forra arribava la setmana vinent, a la diada de Torredembarra, però enguany la jove ja l'ha avançat, 4 de 8 amb el Pilar Castell, estructura dominadíssima per part de la jove de Tarragona i de la que veurem com evolucionen en els propers temps. Aquesta és la repetició quan encara s'està coronant la part del 4. Recordem-ho, un castell d'aquells que tu abans deies, Josep Maria, que són dels que t'agraden, eh? També sí, per aquesta complexitat de l'estructura de fer dues. I a més és un castell molt maco, que quan queda el pilar al mig i es desmunta tot l'altre, queda el pilar al mig i queda, és preciós. És un castell molt maco, és un pèl llarg, però i si veus que el treballen bé com han fet, que no s'han tocat per res i no ens han fet patir, és un castell preciós. Vull dir, felicitats a la jove Tarragona, no només per l'actuació, sinó per aquest castell, que és molt maco. Mentre veiem com es descarregava aquest castell, encara no s'havia carregat en aquest moment, Toni, busquem protagonistes. Toni, endavant. Sí, estem al costat del Jordi Santís. Jordi, el terç del Pilar, la millor actuació de la temporada. Veníeu amb aquests objectius, els heu complert. Com has vist aquest castell, com l'has viscut? Tranquil, suposo, i controlat. Bé, sí, la veritat és que ja és el tercer de la temporada i crec que li estem agafant una miqueta la mida, sí, sí. Ja es percebi aquell punt de tranquil·litat de quan el tens ben assimilat. Suposo que posar-li un folre, aquest 4 de 8 amb l'agulla, és tot un món nou, però us ho plantegeu per aquest any? És un món no nou, per nosaltres és un món que jo diria desconegut. La veritat és que no hem fet proves d'aquest castell aquest any, per tant, de moment jo crec que tenim molta feina abans i l'equip tècnic dirà. Teniu un pilar preciós, és l'hora de posar-li el folre. El veurem avui? El que digui el cap de colla. Nosaltres jo crec que estem disposats tota la colla per tirar de pilar de 7 ara. Doncs ja ho veieu, eh? Tot a punt i em sembla que sí que el veurem i esperem que el descarregueu, com a mínim, per arrodonir aquesta fantàstica actuació. Enhorabona, Jordi. Esperem-ho, gràcies.
Sí, amb el Xavi Pinsac. Xavi, al final no hi haurà pilar important de Minyons. Està bé l'equip pilaner, com és que heu decidit optar per aquests pilars de cinc finals? No, bueno, perquè hem decidit tècnicament que la canalla ja havia tingut dues caigudes i, per tant, el que volem és acabem la diada tranquil·lament. En 15 o 16 hores hem fet dues grans actuacions. Ahir vam fer 3 de 9, 4 de 9, 9 de 8. Avui 2 de 9 carregat, 9 de 8 i 5 de 9 carregat. A més, ahir vam fer el pilar de 6. Ho deixarem aquí, farem els pilars de 5 i gaudir de festa major i acabar-la perfecta. Ara toca descansar, però la pregunta és obligada. Penseu ja en les Santes, m'imagino. Repetir l'actuació d'avui seria l'objectiu, potser? Bé, ja veurem. La veritat és que el que pensem és en la setmana que ve. La setmana vinent anem a la Mola, tota la colla pugem fins a dalt de la Mola i allà també volem fer grans castells i d'aquí dues setmanes les Santes, no? Evidentment anirem al màxim del que tinguem, no? Ja sabem que tenim alguna baixa, el tronc, però bueno, tot el que podem fer, tot el que podem substituir, anirem a donar el màxim com sempre anem fent, amb seny o a tope. Molt bé, doncs ja tenim la pinya preparada d'aquest pilar de 7 en folre de la Jove de Tarragona, gràcies al Xavi Pinsac. Després parlarem amb el Guillem Comas, que de moment ens ha dit que està cantant els pilars de comiat dels Minyons, però que després tindrà un momentet per valorar l'actuació, la gran actuació d'avui dels Minyons de Terrassa. Més de 2 mesos abans, gairebé 3 mesos abans del que va arribar la temporada passada, el que demostra la confiança que la Jove té amb aquesta estructura del pilar. És un dia d'estrenes per la Jove. Estrena del 4 de 9 en folre, que han descarregat, estrena del pilar de 7 en folre, que aproven per primera vegada també aquesta temporada. I que al llarg de la seva història no tingueu la sensació que han sovintejat moltíssimes vegades. Una colla, iguals que els Minyons, fundada el 1979, i que han descarregat 5 vegades en la seva història i 5 vegades més carregat. Per tant, no és allò que dius, porten 60 pilars de 7 la colla Jove al llarg de la seva història. No, no és el cas, eh? Porten 5 de descarregats i 5 carregats en la seva història a banda dels intents que han fet, eh? Que també han fet 3 intents, 2 d'ells van ser intents, un va ser intent desmuntat. Ja tenim el Jordi Santís, és l'ex-cap de colla, el quart del pilar, preparat. Ell ho ha d'autoritzar, està bona silenci a la plaça, ara clar, no podem cridar massa, clar, si cridem molt ens sentiran des de qualsevol lloc de la plaça, demana en silenci absolut a la plaça, sentim com es canta des de la pinya aquest castell i com sonen les gralles i és un intent vàlid i així tancarem la festa major de Terrassa, la diada castellera que hem viscut i que vivim encara en directe a la xarxa de comunicació local. Col·locat el quart, col·locat l'equin, arriba el sisè d'aquesta estructura amb el mocador casteller al cap, ara fa la motxilla d'entrada amb el sisè i el moment determinant, evidentment, és quan arribi l'enxaneta. Fins aquí bé, fins aquí no ha de tenir cap problema el pilar de 7 en folre, però ara arriba la feina de la gent que conforma aquest pilar, del terç, del quart, del sisè, de tots, eh? Arriba l'enxaneta ja a l'alçada del sisè. Poc a poc, no vol fer patir l'estructura, branda una miqueta, però terç i quart ho tenen dominat. Ara és el moment culminant. La motxilla d'entrada pateix una miqueta l'enxaneta per arribar al pis de sisens. Arriba el moment culminant, determinant, motxilla d'entrada, a veure si el carreguen, tremola, però el carreguen, sí, amb tranquil·litat, no volen fer patir l'estructura. Carregat, carregat, el pilar de 7 en folre, motxilla de sortida una altra vegada, moment determinant per descarregar el castell. Si treuen l'enxaneta, el descarreguen, com treballa el quart, com treballa el terç, el descarregaran el pilar de 7 en folre, quina diada de la Jove! El descarregaran perquè la sortida del sisè no hauria de tenir cap problema, descarregarà també la Jove el pilar de 7 en folre, sensacional! L'execució d'aquest pilar treballadíssim pel terç i el quart, però amb moltíssima experiència a la seva esquena, pilar de 7 en folre per rubricar una diada d'antologia, per emmarcar en aquestes alçades de la temporada. Mai la Jove a principis de juliol havia descarregat el 3 de 9 en folre, el 4 de 9 en folre, el 4 de 8 amb l'agulla i el pilar de 7 en folre, la Jove a Terrassa, fixeu-vos al terç, l'alegria que tenia, descarrega el pilar de 7 en folre. És d'aquells moments, una altra vegada, com amb els Minyons, el 2 de 9 i el 5 de 9, de moments de pèls de punta. Mireu la cara que té el Carles. Carles, felicitat absoluta. Una diada rodona. Rodona, rodoníssima, màxima. El que ens havíem plantejat ho portem descarregant. Alegria, contents. Seguir treballant.
quin pilar que torneu a tenir aquest any, preciós. Sí, bé, la feina prèvia és molta, la que ja ha fet a l'assaig, molts pilars de sis a l'assaig, molts folres a terra. Bé, però bueno, sempre el primer sempre té aquest punt del petit nerviosisme de ser el primer, però bé, mentre surtin així, som contents i perfecte. Avui ha sigut un dia d'estrenes, heu estrenat el 4, heu estrenat el pilar, que toca a partir d'ara. Ho comentaves a la colla, els hi cridava a seguir treballant. Fins on pot arribar la colla jove aquest any? Bé, és molt aviat per dir on podem arribar, però el següent pas és seguir treballant. No hi ha cap altre pas possible, ni hem de fer cap altre pas. No ens hem de perdre en cap cosa, seguim el nostre ritme, ho portem fent tot al llarg de la temporada, ens està funcionant, estem treballant bé els assajos, seguir treballant i tot arriba al seu temps. Ho comentàvem abans amb el Jordi Santís, teniu un bon pilar, teniu un bon 4 amb l'agulla i teniu un bon folre. Aquest any podríem veure un 4 de nou amb el pilar de la colla jove? Una primera cosa és molt aviat per dir si això és possible o no. L'hem treballat, hem fet moltes proves, però és un castell molt difícil. És molt difícil el castell. I bé, primer que tot, consolidar tot el que queda per consolidar encara i a partir d'aquí ja veurem el que seguim treballant. Enhorabona i felicitats per la diada. Molt bé, moltes gràcies, merci. El Carles Ribas és el cap de colla de la jove de Tarragona. Fixeu-vos que a l'hora de parlar no li marxava de la cara aquell somriure d'orella a orella. És absolutament normal que no li marxés de la cara aquell somriure d'orella a orella. Són les mans ja dels últims pilars, els de comiat de Minyons de Terrassa. Toni, no sé si tindrem l'oportunitat de parlar amb en Guillem Comas, és el cap de colla de Minyons, a veure si el podem tenir ja per tancar la diada castellera de Terrassa, de la festa major. Doncs dit i fet, aquí el tens, el Guillem Comas. Guillem, abans parlàvem amb el Xavi Pinsac, que s'ha quedat amb un gust agredolç. També et quedes tu amb aquest gust? Sí, evidentment. Ens han caigut dos castells i això no, la idea era anar-ho a descarregar tot. Portàvem una feina feta per descarregar-ho. O sigui que contents no podem quedar. Sí que estem contents de la feina que hem fet, del treball, suposo que s'ha vist amb els castells. I, bueno, queda molta temporada i aquests castells està claríssim que els descarregarem. Creus que no s'ha fet justícia a la temporada i a la feina que esteu fent fins ara? Bueno, és el que et dic, justícia no justícia, vull dir, és una paraula una mica... Bueno. O que no s'ha vist reflectit, potser, el treball. No, nosaltres portem molta feina feta, bueno, jo penso que sí que s'ha vist, el que passa és que aquests grans castells, doncs, bueno, tenen aquestes coses, no? Que per algun detallet o per alguna coseta, doncs, bueno, t'acaben caient. Penso que tothom que estava a la plaça ha vist la feina que hem fet, ha vist que aquests castells els tenim, que Minyons està a tope i que avui no els hem pogut descarregar, però que la pròxima ho farem. Creus que la setmana que ve aneu a la Mola, però que potser a les Santes us traureu aquesta espineta, aquest gust agredolç, serà més dolç, potser, a Mataró? Sí, bueno, seguirem treballant, vull dir, hem de veure amb tota la gent que podem arrossegar, és una diada una mica lluny pel nostre calendari, però, evidentment, si podem anar a tope, anirem i, bueno, farem el màxim que puguem, segur. Gràcies, Guillem, i enhorabona per la temporada que esteu dient a terme. Moltes gràcies a vosaltres. Vinga, merci. És el Guillem Comas, també volíem parlar amb ell per valorar, perquè així teníem ja les valoracions dels tres caps de colla. Abans hem escoltat el Xavi Nouviles, el cap de colla dels Castellers de Terrassa, hem escoltat ara el Guillem Comas, el cap de colla dels Minyons de Terrassa, i també en Carles Ribas, el cap de colla de la Jove de Tarragona, amb aquestes mans de comiat, de pilars de comiat. Nosaltres també tancarem aquesta diada des de Terrassa. Josep Maria, hem de quedar molt contents i satisfets, és veritat, amb aquest puntet agredolç que ara també deia el cap de colla de Minyons, però satisfets i contents. Jo penso que sí, jo penso que les dues colles locals, tant els Castellers com els Minyons, han arriscat, han fet molt bona feina, amb uns els hi ha sortit més bé que d'altres, però tots dos han arribat molt bé i han fet el que havien de fer els Castellers amb aquest 7-7 que han començat. El 4 de 8, que era el seu gran repte, i el 2 de 7, que han acabat doncs, de posar la cirereta. Els Minyons no els ha sortit tan bé, però amb tot han fet una actuació que està molt bé. Aquesta torre de 9, el 9 de 8, que ja van repetir avui, aquest 5 de 9, que els ha caigut al final, igual que la torre, però bé, han sigut dues caigudes, que gairebé no considerem caigudes, perquè ha sigut com una mica d'accident, no? Però amb tot, jo trobo que l'actuació ha estat molt bé, que han arriscat i que, bueno, no els ha sortit tan bé com els Castellers, però els ha sortit bé, poden estar contents. Sí, senyor, estem d'acord, Josep Maria, gràcies per acompanyar-nos. I sobretot la xarxa també pot estar contenta, perquè aquesta primera retransmissió hem vist una bona diada de castells. Una gran diada, moltes gràcies, Josep Maria, moltes gràcies. Àlex, també, la jove, sentint el cap de colla, evidentment que l'alegria és immensa. La jove no pot demanar més, el cap de colla és la seva primera temporada i no pot demanar un debut millor que el que està tenint la jove de Tarragona
aquesta temporada en global i per aquesta primera gran actuació de la jove aquesta temporada a la Festa Major de Terrassa, el que dèiem, 3 i 4 en un forre, descarregats, estrenes ben fetes, el Pilar de Set avançat durant molts mesos, la jove va en el camí correcte cap a on ha d'arribar i cap a on tothom espera que arribi aquesta temporada. Amb l'Àlex Alonso, el company de TAC 12 de la Televisió Pública del Camp de Tarragona, i amb en Josep Maria Codina, company del Canal Terrassa, us hem explicat avui a la xarxa de comunicació local aquesta Diada Castellera de la Festa Major. I també amb en Toni Comas. Toni, el que farem nosaltres dos és retrobar-nos en el Dosos Amunt. És l'altra gran aposta aquesta temporada del món casteller de la xarxa de televisions locals, perquè l'aposta és amb les Diades Castelleres, 9 Diades Castelleres en directe, i l'altra aposta és amb el programa setmanal Dosos Amunt, Toni. Ens queda molta feina i ara mateix ja ens posem a preparar el programa de demà, si et sembla? Sí, senyor, ens posem a preparar-lo. Gràcies, Toni, fins la pròxima. Gràcies, molt, molt content de poder compartir aquesta diada amb tots vosaltres. Sí, senyor, i compartir-la amb tota la gent que ens ha estat veient, que ens ha estat seguint en aquest gran repte que avui ha començat a la xarxa de comunicació local, perquè és un gran repte el poder oferir en directe a les Diades Castelleres.